Benvingudes a aquesta pràctica de meditació. Jo soc l'Agnès, soc professora de ioga i també de meditació i em fa especial il·lusió avui compartir-vos aquesta pràctica que serà com un tastet per la pràctica que compartiré el dissabte en aquesta gran matinal pel Dia de la Dona. El dissabte estarem treballant amb tot el cos, farem una pràctica completa de ioga i avui només us porto una petita part que és una meditació perquè per mi la meditació és la base del tot. Realment el ioga és el camí per aconseguir seure i quedar-nos meditant. I sé que moltes vegades costa trobar el moment per meditar perquè tenim tantes coses a fer que mai acabem de trobar el moment, però és genial quan dediquem una estona, encara que siguin 10 minuts, com aquesta pràctica, que són només 10 minuts en els que estem assentats, tanquem els ulls i no hi ha res més en el que ens haguem de preocupar que d'estar aquí, de respirar. És com un break que li donem al nostre cervell, és un descans, és una neteja que fem per ventilar d'alguna manera. A mi m'agrada molt introduir tècniques de respiració perquè així la ment no s'ocupa pensant. A vegades quan fem meditacions per visualitzar o per imaginar-nos coses ens n'anem molt enllà. I avui et porto una pràctica ben senzilla en la que estarem simplement connectant amb nosaltres, estarem respirant d'una manera conscient per aterrar-nos aquí, per arrelar-nos en aquest moment present. És una pràctica de regal per tu mateixa, perquè puguis escoltar-te, perquè aquí dintre passen tantes coses que no escoltem tan allà que moltes vegades ens oblidem que realment aquí estan passant moltes coses aquí dins. Així que res, prepara't el teu espai. A mi m'agrada molt sempre posar-me una espelma, posar-me un incens, perquè m'ajuda com a sentir-me en aquest estat més de meditatiu, més d'introspecció. Per tant, si et ve de gust fer com jo, doncs benvinguda, encén-te una espelma, posa't un incens, el que sentis que et pot fer sentir còmode. Sobretot, és important que busquis una postura còmoda per creuar les cames. Pots fer-ho sentada en una cadira, si necessites. A mi m'agrada seure al terra, però sempre em poso un coixinet, perquè d'aquesta manera se m'alça una miqueta més l'esquena, se m'allarga i no caic cap endarrere, però que cadascú busqui la seva manera més còmoda, cadascú a la seva manera. I des d'aquí, quan tinguis tot el teu espai, pots posar-me en pausa i anar-t'ho a muntar. Però si ja ho tens, busca deixar les mans descansant a damunt de les cuixes, allunya bé les espatlles de les orelles i des d'aquí, quan et sentis tranquil·la, comences a tancar els ulls i imagina't que al tancar els ulls és com si obrissis una comporta cap al teu interior, cap a aquest món intern que s'amaga a dins del teu cos. I et regales 3 respiracions conscients, inhalant pel nas profund i exhales per la boca. Una més, inhala profund pel nas. Exhala per la boca. I una última, inhales pel nas. Exhala per la boca. I ara et quedes aquí simplement amb els ulls tancats, deixant de controlar la respiració i que sigui ella mateixa la que entra i surt. Recorda mantenir una base ben arrelada al terra. Imagina't com des de la base creix tota l'esquena, com si de la coroneta t'hi cap al cel. Allunya't les espatlles de les orelles. Deixes descansar les mans a damunt de les cames. I et regales un petit somriure, de manera que la cara es relaxi. No estem amb la cara tensa, sinó que relaxes mandíbules, les parpelles cauen damunt dels ulls, els llavis es toquen l'un damunt de l'altre i tu et centres aquí en aquesta base.
Respires amb tranquil·litat. Si tenen preocupacions al cap, no les obligues a marxar, perquè això l'únic que provoca és l'efecte contrari. Si no les acceptes i et recordes que pots tornar-hi d'aquí una estona, no les rebutges, sinó les posposes. I comences a portar tota l'atenció a la teva respiració. Com és aquest aire que entra, com és aquest aire que surt. I estableixes com una música entre la inhalació i l'exhalació. No hi ha separació entre elles. Sents inclús aquest petit moment entre acabes d'inhalar i ja de seguida l'aire vol sortir. I de seguida vol tornar a entrar. És com un ball que el teu cos fa per mantenir-te en vida. I tot d'una t'adones que no només hi ha aquest món extern, ple d'informació que ens distreu, sinó que hi ha tot un món intern, ple d'informació per descobrir de tu, d'aquesta dona que ets, d'aquesta dona que crees i construeixes cada dia. Vull compartir una part d'un text d'un llibre que es diu Homebody de Rupi Kaur, que ens diu: hi ha una conversació passant a dins nostre. Hem de prendre total atenció amb tot això que el nostre món intern ens està dient. És una simple invitació a escoltar-te, la teva intuïció, fer-te cas quan tinguis un pressentiment. I des d'aquí ens unirem juntes a inhalar en 4 temps. I en exhalar en 4 temps. Així que inhales. 2, 3, 4. I exhales. 2, 3, 4. Inhales. 2, 3, 4. I exhales. 2, 3, 4. Inhala. 2, 3, 4. I exhala. 2, 3, 4. Inhales. 2, 3, 4. I exhales. 2, 3, 4. Simplement senta't amb inhalar en 4 temps. 3, 4. I exhalar en 4 temps. Inhales. I exhales. Tota la teva atenció allà. Inhala. 2, 3, 4. Exhala. 2, 3, 4. I assaboreixes aquesta respiració conscient. Inhalant en 4 temps. I exhalant en 4 temps. Exhales. 2, 3, 4. Inhales. 2, 3, 4. I aquest cop retens l'aire. I exhales. 2, 3, 4. Inhala. 2, 3, 4. Retens l'aire. 2. I exhales. 2, 3, 4. I tornes. Inhala. 2, 3, 4. Retens. I exhales amb 6.
5, 4, 3, 2, 1. Inhala. 2, 3, 4. Retens. 2. I exhales. 5, 4, 3, 2, 1. Inhala. 2, 3, 4. Retens. I exhales. 5, 4, 3, 2, 1. Segueix. Inhala. Retens 2. I exhales. 5, 4, 3, 2, 1. Inhala. 2, 3, 4. Retens 2. I exhales. 6, 4, 3, 2, 1. Inhala. 2, 3, 4. Retens. 2. I exhales. 5, 4, 3, 2, 1. Inhala. 2, 3, 4. Retens. I exhales. 5, 4, 3, 2, 1. Inhales. 2, 3, 4. Retens. I exhales. Inhala. Retens. I exhales. Ara tornes amb la respiració normal al teu ritme i observa si hi ha alguna cosa que ha canviat. Si sents diferent la teva respiració, si et sents més o menys calmada. I et regales aquí. Les últimes respiracions són superconscients i tranquil·les. Mentre et comparteixo una altra part del text del llibre de Homebody. Avui m'he vist a mi mateixa per primera vegada, quan he tret la pols del mirall de la meva ment. I la dona que em mirava m'ha deixat sense alè. Qui era aquesta preciosa dona? M'he tocat la cara i el meu reflex ha tocat a la dona dels meus somnis. Tota ella preciosa, somrient-me. Els meus genolls s'han rendit al terra mentre plorava i sospirava per com havia passat tota la meva vida sent jo mateixa però sense veure'm. He passat dècades vivint dins del meu cos. Mai l'he deixat ni una sola vegada. I tanmateix me les vaig empescar per perdre amb tots els seus miracles. No és curiós com pots ocupar un espai sense estar en contacte amb ell? Com em pot haver costat tant de temps obrir els ulls dels meus ulls, abraçar el cor del meu cor i besar les soles dels meus peus inflats i sentir-los xiuxiuejar. Gràcies, gràcies, gràcies. Porta la mà esquerra damunt del cor, la dreta damunt de l'esquerra. Fes pressió aquí amb les dues mans contra el pit. Regala't un somriure final, imaginant el teu reflex davant teu, aquesta meravellosa persona que tu ets. Aquesta dona, tan poderosa, tan valenta, tan forta, tan sensible, tan delicada, tan dolça. Perquè d'adjectius en podem trobar molts i no ens hem de quedar en una categoria de què és
ser dona, sinó quina dona sóc jo. Porta't ara les mans juntes davant del pit en forma de namasté. I per tant, cada pràctica cantaré una vegada el mantra Om. Pots cantar amb mi o pots deixar que ressoni dins teu. Exhala, traient tot l'aire per la boca. I inhales per cantar. Inhalant, portes les mans davant del front. I a l'exhalar la deixes caure a la terra i agraeixes aquesta terra. T'agraeixes a tu. I mica en mica retornes, obres els ulls i namasté. Espero que hagis pogut gaudir de la meditació, que te la posis totes les vegades que necessitis, que repeteixis aquesta respiració totes les vegades que necessitis i que gaudeixis de ser qui ets. Ens veiem el dissabte 8 de març per practicar juntes, movent el cos amb una pràctica de ioga vinyasa per descobrir totes les oportunitats que ens dona aquest supercos poderós que tenim. Moltes gràcies per acompanyar-me.